Bon dia a tothom. Tu estàs castigat. Anava per la nit. Hem quedat a les 8. Jo he fet de tot, o sigui, fins i tot he fet trenes a la gent. No he cagat per aposta. No he anat al lavabo, perdó. I arribo jo a les 7:55, que m'assento a la taula. Pol, Roger... No, ni vestits, ni vestits. 8 i 10, o sigui, els hi he deixat un marge de 10 minuts. Estàvem fent el clip anterior, que ha valgut la pena. Val la pena. I res, són les 8 i 20, ningú, o sigui, estem tots aquí. I ara anem cap a les pistes ja a esquiar. I a veure si podem esquiar. Bueno, les pistes no, anem a llogar. Anem a llogar esquís ara. I després a comprar forfait. Ja us avisarem quan arribem a les pistes. Si arribem, perquè hi ha unes cadenes... Però mireu la nevada d'Er. Quanta neu, tio. Tu, una cosa, allà dalt no veureu res, eh? Això és una locura, eh? Aquell? Ai, aquest. Hòstia. Això és blava, jo crec. Molt heavy, eh? És molt... Contenido, contenido! Blava com a molt roja. Bueno, hem hagut de canviar de pàrquing. Estem a l'altre pàrquing perquè no es podia llogar. Ja tenim aquí esquís. Estem preparats. Ready. Han anat a buscar forfets i estem aquí parant per fer la primera pista i començarem amb una verda. Blava. No, verda. I, bueno, intentarem gravar alguna baixada, però... Ulleres grans. Serà difícil, sí. En fi. En fi, serà fi. Ja estem a dalt. Jo vull estar al famós youtuber. I hem pujat, primer telecadira, i jo què sé, farem la primera baixada. Ja et dic, jo no penso gravar esquiant perquè no sé. Algú dels que sàpiguen? Ho puc intentar algun cop, però... No, ja intentaré jo també, però ara al principi no te'n quedaré hipotermia. Caral, jo no rellisco nosotros. Però bueno, ens intentarem gravar alguna baixada. Jo rellisco fort de la setmana passada. Ara, pardeta. És que crec que passaré per... Gravem a les verdes dels novatos, però... I ja et dic, poder després ens separem, els pros van per al seu aire i si volen gravar, doncs ja veureu coses. Però en fi, serà complicat, xavales, serà complicat. Bueno. Ara sí! Ja estem, aquí té la cadira. Cap amunt, ara sí que va dalt de tot. Ara estem pujant, ja. Jo estic cagat perquè jo volia anar a fer una verda del chill, però mira, és que soc Hi ha una tonto. verda des de dalt. Ja, però no aniran a fer una verda. Bueno, No sé, que ja m'han enganyat, estic ara amb els que en saben, però suposo que ens separarem amb... jo aniré tranquil. Vale. I m'estic congelant la mà, bro, no ho saps com. I res, mira, estan allà, els altres. Està nevant Allà al davant. bastant. Però encara es veu prou. Sí, Ara molesta molt perquè acabes però ja vistes, eh? tot puto ple, tio. Acabes puto ple de neu. Però sí, jo la veritat, amb aquestes ulleres de merda veig foc. Però bueno, ja ens espavilarem. Bueno, tallo perquè m'estic morint de fred a la mà. Vamos! Uau! Ja, jo m'he portat uns pelos. Vale, literalment hem fet dos blaves, bueno, una verda i una blava, no? No, dos blaves, no? Dos blaves I una verda. i jo patint, la veritat, ja un trosset. O sigui, bé, però bueno. Però bueno, que hi ha gent molt pro aquí, la Keri, bueno, és otro Jo level. m'estic sentint molt bé avui, la veritat. La Juan va com jo, el Bat... Bueno, el Bat no opinarem, vam a snowboard. I allà al davant tenim la resta. Ja, tio, estem fent molt sol. A veure si us puc gravar alguna baixada, però és que és molt complicat. Jo no us gravaré la baixada perquè me la pinyo.
Com a molt, una verda, us la puc gravar. Baixar, frenar i ja gravar de lluny. Sí, aquesta és l'altra. Però bueno, a veure si després algú grava i ja us ensenyem clips. Vinga, estamos vivos. Ens acabem de trobar amb l'altre grup. Fucking Aines. Hello. Hello, l'Aicharito, el Quim. I la pobra Victòria l'han enganyat, tio. Bueno, jo vaig a baixar l'Arnau, Bo, perquè no... Joder, per portar l'altra càmera, xaval. a la butxaca. I bueno, allà està la Victòria, que la pobra l'han enganyat. L'han portat per una verda que és més blava que verda i està patint. Home, aquesta part sí. Aquesta part. Però bueno, estem bé. Intento baixar gravant, me la pinyo. Me la pinyo. Vamos a por qué. És el màxim que us gravaré, chavales. Me la pinyo. Tu no miris el mòbil. Ja, tio. Tu porta'm els pals, Pol. Pasa. Chavales, les esquís, les meves esquís. Aquí mi compa. Tiago. Dale unas curvitas, mi nene. Un paralelo. Ole, no quiero ver cuñilla. Y Charito, que te grabo. La Charo. El former cámara aquí. Un salto, dale un salto. Allí, las piritas. ¡Oh, curva abierta! ¡Ole, qué agachamiento! ¡Va, vaya plano, nen! Ya 15 de huevo. Y una de front. Dale. Manu, videoblog para el rollero. Pipi pausa, chavales. Mira, escolteu el pis del DJ. No, dels DJs. Dels DJs, dels... I pausa? Pipi. Guapíssim. Vale, liada. Hem pujat a un telesilla a Casetes Vermelles. Fot molt fred, fa molt bé. No es veu res. Doble bloc. Doble bloc. No, fa molt fred, fa molt bé, no es veu res. I són tot vermelles, tio, liada. Baixarem ràpid i aquí no tornem, ja t'ho dic. Jo no. Dios! La societat de la nieve. No, fa molt fred, fa molt vent, tenim la tempesta Ingrid a sobre nostra, literalment. I és que no es veu molt poc. No sé si s'aprecia a càmera, però Déu-n'hi-do. Hem baixat un altre cop la vermella que us he dit abans, amb aquest temps, però ara anirem cap allà que és blava, així que millor. Ah! La puta, tinc molt fred a la mà, ho sento, xavales. ¿Está? Hola. No,
no l'heu vist molt esquiant, perquè, bueno, jo sóc el noob i he anat una mica més sol, però ara estem a Llívia i anem a dinar a un restaurant que hem buscat. 30 pavos per cada un. Hòstia, això no ho sabia. Sí. Vaya locura. 30 pavos per cada un, però bueno, és el que hi ha. Heu de dir les actualitzacions, que ens acabem de carregar un cotxe. Ah, sí, bueno, el Toni ha xocat una mica, però no passa res. L'amic en qüestió. No té La mica és que el Toni estava girant, hi havia gel al terra i el cotxe m'ha girat. I ha xocat. hem anat directament a la valla. En fi, que hem baixat a Llívia a dinar, que tenim amb gana. A la tarda no esquiarem perquè fa mal temps i pinta vent i tempesta, així que a menjar bé. Quina és això, tio? Soc feliç. Ja està. I hem arribat, estem al restaurant. 35 pavos de màquina. Ja estem al restaurant. Tornem de dinar. 35 peps de menú, però bueno, En rotllo estem ara. vale la pena. Unes pilotes. Jo, que són de bones, ses pilotes. Ai, és la bona, Roger. Però aquesta Manjar. Queso, avui. Nil! Oh, he menjat massa. Que lo saco. Està bo, He no? menjat 2 tartes de queso i quasi em fan menjar una tercera. I carajillo de Bailey. No, molt bé, la Hi ha un veritat. cabo sobre. Hem menjat molt. Han dit que el Toni ha fet la merda al cotxe, no? Com? Sí, ho han dit. Com el Toni es fotia a córrer, no mirarem tot el cotxe. No. Hem menjat que flipes. A veure, o sigui, val diners, però està bé, tio. Hem menjat molt, ens ha anat super tard, vull dir que són l'ara mateix com les 6 de la tarda. Deixa el blog. I res, això, que molt bé, tio. I ara L'Arnau Bataja. a comprar sopar, tio. L'Arnau Bataja. No podem parar de menjar, tio. De menjar, no? Hòstia, el meu cotxe, que se'n va. Vinga. Adiós. Y Tony, va a hacer un vídeo. Este pensaba que era yo. Espera. Expectativa. Realidad. Hem arribat a dures penes, ara jo me'n vaig a dormir. No, me vaig a dormir instant. Ya después me ducharé. Y mentrestant, así estan debatint sobre la vida y la muerte els mateixos de sempre. Hòstia! Ahí. Digues alguna cosa, va. Què? Explica la situació, què estem fent? La situació és que venen dos invitats nous a la casa. Bro. Veritat. Pots gravar? Sí, pots tallar. Corte. A mi va la no. Ha sut el ton. Sí, ara arregla-ho. Sí, tio. Sí. Liada històrica. Se'ns ha caigut una maceta. Però bueno, res, no passa res, això és una Alerta, no trepitgis. No trepitjo. Delatao, eh? Olo. La que esperaría. Me dicen que estás que llama a la policía, luego cuelgan. Todavía no pierdo la fe, sé que algún día volverás y pase lo que pase, yo te esperaré. Nos sentaremos frente a un mar y de tu madre poder caminar. Y aunque sepas que toda mi vida yo te esperaré. Sé que tus ojos Soy amor y tu mirada dice volveré. y aunque sepas que toda mi vida yo te esperaré.